absoluta. Els alertadors són, en primer lloc, imprescindibles en la lluita contra la corrupció, i és que jo m'atreviria a dir que són un baròmetre de qualitat institucional i democràtica. Si tractes bé, si protegeixes bé els alertadors, ets un país seriós i compromès amb la lluita contra la corrupció. Si no ho fas, doncs tens unes mancances evidents, esclar. I en aquest sentit, l'oficina té prou eines, prou mecanismes, mitjans per protegir aquests alertadors? No. No, eh? No. Més enllà de l'oficina, diguem que el sistema institucional, considerant normativa, institucions que l'apliquen, indiscutiblement ha fet un pas endavant des de la promulgació de la llei estatal, la llei 2/23, però no ha estat suficient. Nosaltres des d'Antifrau intentem suplir algunes carències legals que tenim amb les mesures que bonament estan al nostre abast i que se'ns acudeixen. A tall d'exemple, ara estem intentant contractar, aquí hi ha una derivada pressupostària, estem intentant contractar alguna persona amb coneixements en psicologia perquè acompanyi el personal de l'oficina de la unitat de protecció d'alertadors en el tracte amb els alertadors. Estem intentant, però també amb una derivada pressupostària, estem intentant contractar paquets d'assistència psicològica, que està contemplat a la llei, però que no s'ha desenvolupat, no? I fins i tot, per exemple, hem interposat algun recurs contenciós administratiu contra actes que perjudicaven alguna persona que tenim declarada i protegida com a alertadora, invocant davant del jutge legitimació directa. És a dir, el recurs no l'ha posat l'alertador, sinó directament Antifrau com a autoritat de protecció.